Bon dia, bona vesprada o bona nit, depenent de l'hora que esteu escoltant aquest podcast. Sigueu benvinguts, jovens padawans de l'arròs. Avui anem a parlar d'un poble, però no d'un poble qualsevol. Anem a parlar de la història del poble de Sueca. Sueca és la capital de la Ribera Baixa, amb una extensió bastant gran d'uns 93 km quadrats. Té una fita amb moltíssims pobles del voltant, com podrien ser Sollana, Albalat de la Ribera, Polinyà del Xúquer, Riola, Corbera, Fortaleny, Llaurí, Cullera i inclús València. Sí, xiquets, València per la part de l'Albufera, així que penseu que és bastant gran Sueca, per al que pense que no és tan gran, dir-li que sí que és prou gran, d'acord? Sueca ha estat sempre fixada per el monocultiu de l'arròs. Penseu que té uns terrenys molt fèrtils, també. A l'estar al voltant del riu Xúquer, tot el que és la delta del Xúquer i tots els vessants i acèquies i tot això, doncs van deixant també tot el que vindria a ser el substrat, que a dia d'avui és el que s'emplea per al cultiu de l'arròs i tot això. Abans i antigament també tenia algo de cítrics, però bé, penseu que el que hi ha a dia d'avui predominant és l'arròs a Sueca. A més, Sueca és un poble que té una extensió d'habitants bastant gran, uns 30.000 a dia d'avui censats, més o menys, pam dalt, pam baix, que diuen els valencians, no? I si vegeu aquestes dates, aneu a veure els arròs i tot això, veureu que semblen com camps de gespa d'estos gegants, com els que tenen Oliver i Benji en la sèrie i tot això, infinits, podríem dir també, d'acord? El nom de l'origen del poble de Sueca es ve per Suakuaya, que és un diminutiu de la paraula suc. I direu, suc de què? De beure? No, xiquets, no. Suc significa mercat en àrab. I per què mercat? Que, per cert, el fan els divendres a Sueca. Per si voleu anar al mercat, que sempre se fa al carrer Sequial, si no m'equivoque, d'acord? I al voltant d'aquestos. Les cròniques històriques diuen que els mercats que hi havia entre l'Albufera i el riu Xúquer, del camí d'Utxana al camí vell de Cullera també, que anaven directament a Cullera i al castell de Cullera, van donar nom a aquesta xicotiua alqueria. Penseu que abans i en l'antiguitat no era tan estrany que un poble, una alqueria, depengueren d'un castell o d'una abadia, com per exemple a la Valldigna, que venien del monestir de la Valldigna. Si haveu escoltat el podcast del primer episodi ho sabreu ben explicat, i si no ho podeu escoltar tranquil·lament quan vulgueu, no? També hi ha altres teories que diuen que el nom de Sueca ve del riu Xúquer, que és sucro es dia abans. Llavors diuen que de sucro, Sueca, però bé, la teoria més acceptada és que ve de suc. El de beure no, el de mercat. D'acord? Si passem una mica a la part de la història que ha estat repoblant les terres suecanes des de l'antiguitat, podem veure que hi ha hagut romans, musulmans, cristians i de tot un poquet. Si penseu una miqueta, han dit que trobaven algunes deixalles i restes a la muntanyeta de Sants, que a mi m'agrada dir la muntanyeta dels gats, perquè bé, si pugeu allí veureu que n'hi ha un munt de gatets i refugis i tot això, que això està molt bé. Després també han hagut moltes deixanes musulmanes. Penseu que Sueca era una alqueria islàmica per la jurisdicció del castell de Cullera. Però bé, fins que va arribar el Jaume I, el rei Jaume I cristià, i va donar inici a lo que vindria a ser l'època del feudalisme, d'acord? En aquesta època s'expulsaren tots els musulmans i tot, i va continuar amb el predomini dels cristians. Durant els segles XIV i XVII aproximadament, perquè anava votant una mica i tot això, la pesta va afectar molt al poble suecà. Penseu que cap allà al 1648 va hi haver una plaga molt gran de pesta. Segons m'han contat els suecans mateixos també, el que feien és que quan hi havia algun afectat per la pesta, el que feien és que ficaven una cadira a la porta de la casa on hi havia algun mort per culpa d'aquesta malaltia, i el que feien és que quan passava el carro
amb els morts que estaven envolts en sàbanes i tot això, doncs bé, passaven i se l'emportaven per a cremar-lo i tot. Penseu que això era una malaltia que llavors era molt contagiosa, d'acord? Si avancem una miqueta en la història de Sueca, cap allà al 1319 i tot això, el rei Jaume II va ser el qui va ratificar el lliurament de Sueca, també, i Sueca no ha estat exempt de polèmica durant tot el seu transcurs i la història i tot, perquè ha tingut molts atacs. Per què penseu que el poble està tan emmurallat? I ha estat tan emmurallat fins a no fa molt, d'acord? Perquè al llarg de tota la vida i la història del poble, bé siguen els unionistes, els agermanats, o inclús els carlins en la guerra carlista i tot això, van fer molts intents d'assetjar la ciutat, d'acord? És una forma de protegir-se el poble que es va optar, va ser per la de ixa, amurallar el poble, i llavors tots els que venien de fora, bé sigueren els unionistes o els germanats que estava comentant-vos jo, ho tenien molt més difícil a l'hora d'assetjar el poble. També és de veres que tallaven el que vindria a ser subministres que podien entrar o eixir, i així ho dificultaven molt més. Cap allà al 1607, Sueca se va independitzar de Cullera, s'independitza de Cullera. Cap allà al 1615 se va formar l'església de la Mare de Déu de Sales, que és molt important per a suecans, ho sé perquè també hi ha molts devots de la Mare de Déu de Sales i sempre se celebra molt allí també, no? Després, si avancem una miqueta més, podem observar que el boom urbanístic que va tindre el poble de Sueca va ser cap a finals del segle XVI. Llavors, aquest creixement urbanístic va fer que es crearen els carrers que conegueu i podeu observar a dia d'avui si camineu una miqueta per Sueca. Bé sigui el carrer de l'Albert, el carrer de la Punta, carrer Sequial, Onxana, d'acord? Tots aquests carrers us sonaran perquè a dia d'avui són la part neuràlgica del que vindria a ser el nucli de Sueca, d'acord? La muralla de Sueca va estar des del 1838 i fins al 41, d'acord? Penseu que va durar, la construïren en aquests anys, del 38 al 41, i la van enderrocar cap al 1903. Per què? Perquè penseu que el poble de Sueca anava creixent i conforme anava creixent, es quedava xicotet a dins dels murs, i llavors van tindre que tombar els murs al crit de muralla baix, d'acord? Que penseu que era una muralla que rodejava tot el poble. I llavors en la part d'extramurs va començar a edificar-se i tot això, i ja la gent anava vivint conforme conegueu avui dia el poble del dia d'avui, d'acord? A banda de la pesta, també hi va haver una plaga de còlera cap allà al 1833, 35, 53 i 59, d'acord? O sigui, no ha estat exempt de plagues. Així i tot, no han aconseguit fer-se'n al poble Sueca. Sou bon poble. Després, cap allà al 1916, ja van començar a fer infraestructures més noves, com pugui ser el pont metàl·lic que hi ha al Xúquer, o al 1952 la coronació de la Mare de Déu de Sales, que havia sigut pel papat i tot això, i posterior a tot això se van anar fent les esglésies de Sant Pere Apòstol, o l'església que hi ha en commemoració de la Mare de Déu de Sales, o del convent també i tot això, inclús la capella que té a l'asil d'ancians, per l'ordre dels franciscans. També se va construir una ermita de sants a Santers de la Pedra, allà en la muntanyeta de Sants, o la muntanyeta dels Gats, que m'agrada a mi dir-li, i a l'Ateneu també, i tots aquests edificis que són tan emblemàtics a dia d'avui. Si em pregunteu a mi, Sueca és un poble que té molta història, que té l'Ateneu Suecà, el Teatre Serrano, el Molí Arrosser, la Granja Arrossera, i tot això és molt bonic perquè conserva les infraestructures de llavors a dia d'avui i encara guarda aquesta essència de poble, sense deixar de ser una xicoteta ciutat també. A continuació, el que anem a veure i anem a escoltar, més que veure perquè veureu imatges però no veureu a la persona, és a una veïna del poble suecà que ens va explicar de primera mà
com se van fer les platges de Sueca. Perquè qui millor que els veïns de Sueca per a contar-nos la història de Sueca. Així doncs, donarem pas a la nostra veïna de Sueca i benvolguda Concha Palacios per a que ens explique de primera mà com se va fer la platja de les Palmeretes i les altres platges de Sueca. Així que, a dintre. Pues bueno, jo el que sé és dels meus antepassats, com ara de mon pare i tot això, que contaven que antigament, com la carretera de les Palmeres no estava oberta, simplement era el Perelló, que tenia 4 pescadors i prou. Entonces la gent de Sueca que volia anar a la mar se'n tenien que anar a Cullera. Entonces tots carregats en carros, en el que necessitaven pel dia i tot això, que ja necessitaven 2 hores per anar i 2 hores per vindre. Però resulta que combinació d'autobusos i tot això i menys cotxes. Entonces estava un poc complicat, però s'anava a Cullera. Hasta que n'hi hagué un incident que contava mon pare, que resulta que n'hi hagué a partir d'això una rivalitat que ja no anaven a Cullera. Resulta que un juez de Sueca, en companyia de l'ajudant, van anar a Cullera. El per què, el motiu no ho sé, però resulta que el van matar, al juez i a l'acompanyant. I a raïs d'entonces ja se va fer una rivalitat que aquells no volien que els de Sueca anaven. Entonces l'alcalde que n'hi havia entonces, que jo no sé qui seria, perquè la gent de Sueca poguera anar tranquil·la a la mar, va obrir la carretera de les Palmeres. I és quan ficar les Palmeres, tipus carretera, perquè poguera la gent distingir-ho i anar per allà. I entonces començaren a anar, que també anaven en carros, anaven en el que necessitaven pel dia, es feien a modo d'una cachipera, que solien dir entonces, una cachipera, saps el que és? No, pues jo t'ho diré. A modo, avui diríem, una tienda de campanya. Però entonces, conforme podien, s'ho ajusmaven. I la setmana de Sant Roc es quedaven tota la setmana. Imagina si durien restes. Allí portaven l'aulla en un carret, en uns aparatos d'aixos de bidons i tot això, perquè no n'hi havia aigua. Tot a base de... I poquet a poquet ficar en un merendero que dient entonces que avui és el restaurant de Mariano. Però entonces només n'hi havia 4 cases. Poquet a poquet va anar obrant-se i una tia meua que es va fer una caseta en companyia de la cunyà un poquet més pa allà, pa Camotilla, se la va fer, suposam, en un any. Quan eixamplaren el port de Valencià, aquest hivern se'n baixés la mar de tal manera que es tombat tota la casa. No plegaren a estrenar-la. Ma tia, aquest any es va morir l'home, ja no la va fer. L'altre cunyat sí que se la va fer i a poc anaren fent la urbanització que avui ja està completa. No s'obre més per culpa del parc de l'Albufera que no deixen obrar, perquè diuen que això, els patos i tot això, pels animals, no és higiènic. I entonces ahí se pot més, però n'hi ha un nivell que diuen hasta ahí. I entonces els que tenen terrenos, pues els tenen parats. Quan se podria ampliar. Quan se va aprovar lo de la urbanització era en l'any 60, però no es començà a obrar-se a partir lo menos dels 70, quasi 80. I entonces ja es començà a obrir-se terrenos, a obrir-se camps i els càrrecs i tot això, que ho pagaren els mateixos amos de la urbanització. No ho pagava l'alcaldia, s'ho pagaren ells. Però l'alcaldia després, en contribucions i tot això, pues, anava arreglant. A part de les Palmeretes hi ha més platges? Sí, perquè a veuràs, a poc han ampliant-se i hi ha carreteretes que diuen bien entonces dels lirianos, perquè eren una família que serien aixina. També dien la carretereta de Don Julio Llopis, perquè Don Julio tenia allí un xalet. Després, més per allà al Pouet, no n'hi havia res, però a poc ha anat obrant-se. Al final ja està tot ampliat fins al socarrat.
Lo que és el socarrat que està tocant el Perelló. I entonces el Perelló ja ha anat fent-se com a poble i avui ja se pot viure allí tot l'any, perquè n'hi ha servici de tot, de carnisseria, de súpers i de tot això. I a la part del Mareny, a l'altra part, està la Gola, però han fet un pont així que se pot passar. No és gran cosa, però se pot passar al Mareny. I a partir d'ahir, ja uns quants anys darrere, se va obrar el que és el Mareny Blau, que ahir se va fer tot en alto lujo, el Mareny Blau, després Sol Marí Naranjos, i a poc Dramis, i anar ampliant-se cap a Palmeres. I ara ja està molt urbanitzat. Està molt. Bé, xiquets i xiquetes, espero que hàgiu gaudit tant com jo d'aquesta xicoteta entrevista que li van fer a la benvolguda veïna Conxa. Sens dubte, el conèixer aquesta informació de primera mà per part dels veïns i veïnes de Sueca és algo meravellós. Penseu que en això estem viatjant en el temps. Les vivències i experiències de tots i cadascun dels membres del poble i els veïns són algo que no s'hauria de perdre mai. Al llarg de tot el podcast tindrem diverses entrevistes, xerrades, esmorzarets i coses semblants també amb gent del poble per tal de gaudir i recuperar tota aquesta informació que té la gent que viu en Sueca. Penseu que això ens dona una retrospectiva molt fidel al que ha sigut i conforme ha anat evolucionant el poble al llarg del temps. Està clar que el cultiu de l'arròs sempre ha tingut molt a veure amb el poble suecà. Penseu que sou a les voreres del riu Xúquer i bé siga tots els canals, les sèquies i tot, sempre han estat molt involucrades en el que és la vivència i el dia a dia del poble també. Però no solament d'arròs viu Sueca, també teniu molta arquitectura modernista, teniu les esglésies i tot això que anirem desgranant de mica en mica al llarg de tot el podcast. En aquest primer episodi hem fet una xicoteta, dic xicoteta perquè podríem haver estat parlant temps i temps, però jo he volgut anar marcant una mica el que vindria a ser els punts més importants fins al meu punt de vista del que vindria a ser el poble, la història, l'evolució, el nom i on es troba i tot. Al llarg dels següents episodis veurem una miqueta més Sueca, com se va fer la capital de la Ribera Baixa, els menjars típics, monuments, arquitectura i res, xiquets i xiquetes. Espero que hàgiu gaudit tant com jo gravant aquest episodi i que la nidó us acompanyi. Felicitats, Obi-Wan. Ja ets un mestre paeller. Però no t'ho flipes tant. Adiestrar a Costacai en l'art paeller. El consell, d'acord no estar. Però és l'escollit. Tal volta ho siga, però massa radical és ser. Posar pebre en tot. Mestre Carxofa, això no és just. Què més dona? Li pensa ensenyar a fer paelles. Ambos sense el permís del consell si cal. Més tossut que una mula tosser. Anem a fer lo següent. Costacai, el teu padawan serà? Però la primera que cremeu l'arròs, esteu fora. Mestre Novi, per què estem cremant tanta llenya? Anem a fer una torra i primer s'ha de fer la brasa. Seràs un futur mestre paeller, t'ho promet. Crec que no tindrem prou llenya per torrar. Han vingut massa. Que per carbó tot s'estonar. I en recorda't de comprar allioli. El de morter, res d'eixes merdes. De passo compraré els figatells i crec que portaré unes xulles.